Bé, el motiu d'aquestes activitats, primer de tot, és passar 48 hores en família i explicar a la gent, donar a conèixer que tenim un problema greu, que és el fracking. La gent sacrifica moltes hores de la seva feina, de la seva vida familiar, de la seva vida de cada dia, i es va decidir doncs, fer aquestes 48 hores de fracking, bueno, pel no fracking. Anem amb els ulls tapats, esperem que vingui gent entre avui i demà i anirem fent jornades, no com aquestes, sinó diferents jornades fins que aturem el fracking. Mira, ara mateix tens taller de sabó, tens tall de fusta, treballs manuals, taller d'informàtica, espera't, taller de química, hi ha taller de balls de saló, de salsa, de ioga, de bicing, de tot, una mica de tot. Gent que s'ha ofert per poder-nos ajudar, per recollir diners, per tirar endavant. Les activitats que comporten un desgast de material, vam dir fer pagar un riudarenc. Un riudarenc equival a un euro. La setmana que ve hem convocat a tota la gent que pugui a davant del Parlament el dimecres a partir de les 10 del matí a davant del Parlament perquè es vota la proposta de llei d'iniciativa que va presentar el mes d'octubre-novembre. I també surt de votació el grup de treball perquè estudiïn tots els impactes que pot provocar el fracking, els pros i contres del fracking. Llavors, a Madrid, ja us ho direm. Queda pocs dies, però ja us ho direm. De moment, el que interessa són aquestes 48 hores de jornada de fracking. El dia 15 va sortir la nota de premsa que paraven el permís Ripoll, però hi havia 15 dies d'espera, de temps, perquè l'empresa presentés qualsevol mena d'al·legació. El dia 18 nosaltres vam anar a Mines, se'ns va dir que acabava el termini de 15 dies el dia 19. L'endemà l'Ajuntament se'n va anar a reunir amb el senyor Felip Puig, que no es va presentar, lògicament no es va presentar el senyor Puig, i allà se'ls va dir que el termini ja s'havia acabat el dia 15, o sigui que a nosaltres ens van enganyar i a l'Ajuntament suposem que també. Llavors, sortint de Mines, al cap de 2 hores ens vam enterar per un mitjà de comunicació, TV3, que el dijous Mines es reunia amb l'empresa. Al cap d'una setmana vam saber que l'empresa ha presentat al·legacions, hem demanat saber què diuen aquestes al·legacions, algú sap perquè nosaltres no. Hem demanat per passiu i per actiu l'expedient d'aquesta empresa i no se'ns permet accedir a ell. Doncs nosaltres vam anar a Barcelona, havíem demanat hora per al senyor Felip Puig i ja ens van trucar dient que el senyor Felip Puig no ens rebria, que ens rebria doncs, un secretari general del departament. Vam anar, vam parlar amb ells, ens demanaven confiança i nosaltres els vam dir que confiança no els ni podien fer, que la confiança se l'havien de guanyar i que de moment no se la guanyaven. Perquè puguem tenir confiança en algú, les obres que s'han de fer han de tenir una base, no? Llavors resulta que clar, et van dient sí, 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 però llavors se'n van a Madrid i voten a favor del fracking. Que aquí, quan tens una altra reunió amb altres polítics i amb gent de Mines i amb gent de qualitat ambiental, doncs et deixen molt clar que és clar que la Garrotxa és un lloc complicat, perquè tenim tot el tema sísmic, perquè Ridaura està entremig de dues falles, però en cap moment et diuen que la resta del territori no serà així, sinó que allà sí que s'hi pot fer qualsevol tipus de prospecció i d'extracció amb fracking o sense.
Clar, a nosaltres això ens preocupa, perquè el que no volem per nosaltres, doncs no ho volem per ningú. I que una mica... És una mica lleig tot el que està passant i pensem que haurien de ser una mica més decidits, de pensar una mica més en el país, si realment hi pensen, perquè l'excusa aquella de que això es fa perquè el país tingui una independència energètica fa riure. Fa riure perquè aviam si en aquest moment o d'aquí un any, si encara no tenim la independència, es troba petroli o gas aquí, pues la veritat és que tenim la Bruneta aquí instal·lada, perquè no ens deixaran escapar de cap manera. Penso que això és una excusa com una altra perquè, evidentment, l'estat espanyol vol fer tant sí com sí aquestes prospeccions. Aquí jo crec que hi ha un rerefons important i que no el valorem tots bé i que per tant jo crec que el territori no els importa, la gent no els importa, l'únic que els importa és els diners que poden treure en base d'això. I em sembla que ja s'ha de començar a deixar les coses una mica clares. Bueno, però ja ens van deixar clar que la Garrotxa no, perquè era un lloc sísmic, és això que deia, no? Però a mi em va semblar que era un no selectiu, o sigui, segons a on no el farem, perquè realment és un perill i perquè els hi hem demostrat, no per una altra cosa, no perquè se n'hagin donat compte ells, sinó perquè els hi hem demostrat, però segons quins llocs, perquè ens deien, esclar, és que la Segarra, no sé on més, hi ha llocs que és molt pla, que això doncs es pot fer, no té per què, hi ha poca població. Què carai, hi ha poca població? Encara que hi hagi poca població, la gent que viu allà i vol viure de la manera que viu. I és que em sembla que la gent que està rumiant això del fracking o de les extraccions d'hidrocarburs, torno a dir-ho, no pensa en el territori, pensa en els beneficis que poden tenir uns quants. I en el futur. I en el futur, però vull dir, en el futur també pensa en això, vull dir que a ells se'ls hi en fot parlant clar el territori. Jo crec que aquí al territori hem de lluitar molt, perquè qui viu al territori som nosaltres. La majoria de polítics viuen en una bona casa al voltant de Barcelona o a Barcelona, però de la resta del territori, que a més és poc poblat, per tant, són pocs vots, és poca força, els hi és igual. I és hora de que la gent dels territoris doncs, ens fem valdre i donem a conèixer que encara que siguem pocs, tenim dret a estar bé, tenim dret a tenir el nostre territori. A més, Catalunya, què seria si la gent que treballa amb la ramaderia o amb l'agricultura no hi és? Què serà? Un polígon industrial a l'engròs, allà on es traurà petroli i hi haurà fàbriques. Jo no sé quin criteri tenen de país, però aquest país és un país insostenible, no s'hi pot viure. En un país que és una indústria, només no s'hi pot viure, perquè mengem cada dia. I el que hauríem de defensar és la gent de pagès. He dit.